Benvinguts a l'acte de presentació de la 6a edició del festival Jardins de Terramar de Sitges. Una nova edició d'aquest festival que estrena enguany un nou període d'adjudicació de 4 anys després de passar, ja ho saben, un procés de licitació a finals del 2022 on la promotora Terra Music and Events va resultar la guanyadora tal com havia passat els darrers anys. Per tant, fins al 2026 aquesta promotora serà l'encarregada d'organitzar aquest festival que d'altra banda fa un pas més cap a la consolidació aquí al municipi, a Sitges. Cal recordar que en un temps prou rècord, en només 5 edicions, s'ha convertit en un dels principals festivals de referència a Catalunya i també amb repercussió a l'estat espanyol. Un model d'èxit que combina música, que combina gastronomia, que combina natura, patrimoni històric-cultural, que potencia la sostenibilitat i que alhora ofereix espai i promociona el talent local amb el cicle Imprescindibles i en el que té també un paper molt important el teixit social i econòmic de Sitges. I aquesta és una dada que no la dic jo ara, sinó que ve reafirmada per l'estudi d'impacte econòmic realitzat per la consultora de Watsons i que xifra en gairebé 7 milions d'euros l'impacte econòmic d'aquest festival. Un 33% d'aquests 7 milions d'euros, d'aquesta xifra, reverteix directament en l'economia local. Per tant, també cal destacar aquest paper en el teixit econòmic del municipi. Donaré algunes dades poquetes que no vull estendre, però perquè entenguem una mica l'abast d'aquest impacte econòmic. La despesa mitjana que el públic del festival va fer a Sitges en l'edició passada va ser de 84,5 € per persona, i això sense tenir en compte la despesa, el cost de l'entrada del festival. Per tant, una repercussió econòmica que es va produir en la restauració, en el comerç, en l'alimentació, en el sector hoteler. En total van ser més de 26.000 espectadors que van assistir a l'edició de l'any passat del festival al llarg de 14 dies, provenents de 255 localitats de Catalunya, 19 províncies espanyoles i fins a un total de 13 països diferents. Per tant, un origen també prou variat i que consolida, com dèiem, el festival al territori. Un festival que, a més, té un caràcter i vol tenir un caràcter familiar i social. Més de la meitat dels participants a l'esdeveniment assisteixen amb la parella, això és el que ens diu aquest estudi. Un 33% ho fan amb amistats i l'altre 30% ho fan amb la família, amb els avis, amb el pare, amb la mare, amb el tiet. Per tant, un públic fidel i que a més també valora molt positivament l'entorn patrimonial en el que es troba, aquests jardins meravellosos que tenim a Sitges. En primer lloc vull felicitar el festival, el Joan Carles i el Ferran, Terra Músics, per haver aconseguit renovar aquest projecte durant 4 anys més. Nosaltres, des dels seus inicis, ja vam col·laborar amb ells, amb la primera part, amb la venda d'entrades i també organitzant algun concert aquí mateix, en aquest teatre, com el Pop Petit i la de Maris i la Bert. Així és que estem molt contents, molt contentes d'aquesta continuïtat i també de la voluntat que ells han expressat de continuar col·laborant a nosaltres i especialment amb el Festival Dona Art en Femení que organitzem aquí des d'aquesta casa. Creiem fermament la necessitat de que tots els que fem cultura fem xarxa i teixim sinergies, així és que només desitjar-vos molts èxits i endavant. Gràcies. Moltes gràcies, Carme Artigas. Escoltarem ara i convidarem aquí dalt de l'escenari un dels dos directors, junt amb Ferran Fanio, d'aquest Festival Jardins del Terramar. És el torn de Joan Ramon Rodríguez. Jo crec que el primer i més important és presentar els artistes, el cartell i després ja faré 4 punts del festival. Sisplau, llancem vídeo.
aquest estiu, Jo Soc Terramar. Del 28 de juliol al 9 d'agost, t'esperem a la 6a edició del Festival Jardins Terramar de Sitges per gaudir dels concerts dels millors artistes del panorama musical nacional i internacional a l'escenari principal i les actuacions del cicle Imprescindibles a l'escenari del Village. Canta, que la vida ho demana. El 28 de juliol, doble concert inaugural. Su, la veu femenina més rellevant de l'indie pop actual, ens portarà tots els seus èxits la primera nit del festival a bord de la seva gira Karaoke 2023. No sé com t'ho fas. Els Amics de les Arts tornen als millors escenaris del nostre país per presentar en directe el seu esperat nou àlbum Allà on volíem i reviure la màgia de la complicitat amb els seus grans clàssics. Sí, és pioners de la música electrònica i una de les formacions més influents de la història contemporània que ha transcendit més enllà de la seva obra, desembarcarà al Terramar el 29 de juliol per oferir el seu únic concert a Catalunya. Sara Varas. El 30 de juliol, la bailaora i coreògrafa de dansa espanyola més important de les últimes 3 dècades presenta Alma, l'aclamat espectacle de flamenc amb ànima de bolero que triomfa als grans teatres d'arreu del món. Manuel Turizo, màxim exponent del reggaeton romàntic. Número 1 mundial amb La Bachata, que frega 900 milions de streamings a Spotify i supera els 460 milions de views a YouTube. Tot un fenomen internacional, l'1 d'agost en concert al Terramar. Si jamais j'oublie les gens va m'encourcir. Zaz, la cantautora francesa que més triomfa als 5 continents, oferirà el 2 d'agost un dels shows més aclamats dels darrers temps en el marc de la seva gira mundial Organic Tour, que conté les cançons del seu darrer àlbum i els grans èxits de 20 anys de discografia. Sex bomb, sex bomb, yeah. You're a sex bomb. You can give it to me when I need to come along. Tom Jones, el 3 d'agost, únic concert a Catalunya d'una llegenda viva del pop de les últimes dècades. La gira del mític intèrpret galès, Ages and Stages Tour, compta amb un dels repertoris amb major nombre d'èxits mundials des dels anys 60. Niña Pastori. El 5 d'agost, la guanyadora de 4 Latin Grammy i una de les veus femenines més respectades del flamenc amb 25 anys de trajectòria artística, portarà fins al Terramar la gira de presentació del seu nou treball discogràfic, Camina. El 6 d'agost gaudirem d'un dels 4 únics concerts simfònics que la banda oferirà en el marc de la gira 10è aniversari, acompanyats per la Jove Orquestra Simfònica de Barcelona. Més de 50 músics dalt de l'escenari. Zucchero Sugar Fornaciari, un dels grans intèrprets italians que ha conquerit els públics d'arreu del món amb el seu rock clàssic, blues i soul, oferirà el 7 d'agost l'únic concert a Catalunya de la gira World Wild Tour amb la seva espectacular banda. Me da igual, me encanta, me da igual. El 8 d'agost, doble concert. Les Nancis Rubias, el projecte artístic de Mario Vaquerizo, a punt de celebrar 20 anys de trajectòria, portarà el seu pop glam i punk irreverent amb hits populars com el seu Menc. Toni Orozco. El 9 d'agost serà el mestre de cerimònia de la cloenda de la 6a edició del Festival Jardins Terramar de Sitges amb la seva nova gira de grans èxits com mai abans has vist. Mitat Antonio, mitat Orozco. Festival Jardins Terramar de Sitges. Del 28 de juliol al 9 d'agost. Jo Soc Terramar.
I tu? Doncs aquest és el cartell. Molt contents d'aquest cartell. La veritat que l'equip ha fet una gran feina. Jo crec que és el cartell més eclèptic que hem tingut fins ara, més internacional, amb 5 artistes internacionals, 6 artistes dels que tenen el cartell que estan en exclusiva a Catalunya, que això també és una de les coses que nosaltres sempre ens posem com a fita, i hem aconseguit aquest any que el 50% del cartell siguin artistes que no van a altre festival a Catalunya. I d'aquests 6 dies de festival tindrem també el 50%, 12 dies de cartell, perdona, 50% seran d'artistes femenines. Per nosaltres això és una de les fites, un dels camins que tenim per fer i que tenim cada any per treballar. I realment la feina que ha fet l'equip ha sigut molt important. I hi ha artistes molt importants com Turizo, Manuel Turizo, que ara mateix és l'artista llatí més de moda, que fa pocs dies va estar a Terrassa gravant un videoclip amb la Shakira, que treurà pròximament. També treurà un tema amb Max Mello, que és el productor de parla anglesa més important del moment, i amb un àlbum que sortirà també al mes d'abril. Ens trobem segurament amb Kraftwerk i amb Turizo, amb la guinda del pastís del cartell que volien tancar, que hem aconseguit i que és el nostre camí els pròxims anys, seguir creixent a nivell nacional i a nivell internacional. Un altre tema molt important que en pròximes setmanes desvetllarem serà, com sempre, la nostra aposta pel cicle Imprescindibles. Per nosaltres també és una de la punta de llança, l'aposta per al talent local, i aquest any, com no, treballarem per fer que els artistes, tant de Sitges com a nivell comarcal, facin una bona feina, facin altaveu de les coses que es fan a casa nostra, que són molt importants, i esperant que algun d'aquests artistes pugui en un futur estar-hi en l'auditori principal. Una altra cosa que volem comentar, a part del cartell, és les altres coses que fem. I entre elles hi ha una molt important per nosaltres aquest any que hem pogut dur a terme, que és la col·laboració amb el Centre de Distribució d'Aliments, on el festival donarà 0,5 euros per cada entrada venuda. Això repercutiria en una aportació econòmica, amb els números que tenim contemplat de venda, d'uns 15.000 euros. A nosaltres també això és una de les nostres fites de col·laboració a aquests entes, gestionat en aquest cas per Càritas Creu Roja i amb l'ajuda de l'Ajuntament de Sitges, que ens proporciona una manera d'ajudar a posar el nostre grat de sorra en aquest tema tan sensible com és l'ajudar les famílies a que puguin arribar a final de mes. La Carola ha comentat també la importància per nosaltres ha sigut l'estudi de l'impacte econòmic. El tindre un estudi del festival amb una entitat externa, una consultora, i poder tindre aquests números de gairebé 7 milions d'euros, per nosaltres ha sigut una bona respaldarazo, perdoneu la paraula, ha sigut una bona ajuda a l'hora d'aconseguir més ajudes institucionals, més ajudes patros, i sapiguem que amb aquests números tenim molta feina a fer, amb el recolzament de l'Ajuntament, el recolzament del gremi d'hoters, el recolzament de patrocinadors. Pensem que això encara falta molt camí per fer. Pensem que això pot anar molt més i amb això seguirem treballant, i gràcies de la mà també aquest any que tenim l'ajuda com a partner estratègic de la Caixa. Pensem que és un gran partner per aconseguir créixer en aquests números i poder aconseguir que sigui molt més en els propers anys. Una altra cosa que volem també anunciar és les jornades professionals que farem
al mes de novembre, concretament el 9 i 10 de novembre, on el Casino Prado ens ajudarà a portar-ho a terme, que seran les jornades de Terramar Inspira, unes jornades on parlarem del que els festivals són molt més que música, on treballarem amb les diverses vessants que un festival té, des de la part social, promoció econòmica, de cultura, i amb això volem portar experts en les matèries que en pròximes setmanes anirem comunicant. Pensem que és una feina que tenim que fer la gent que treballa als festivals, que la gent sàpiga que el festival no són els dies concrets del festival, sinó que hi ha una feina, hi ha un interès, hi ha un recolzament darrere, i amb això volem contribuir a donar al públic entendre de lo que és un festival. També hi ha altres accions que farem amb la gent, per exemple, del CEM, que això és una cosa que l'any passat vam fer i que volem continuar, que és el Let's Clean Day, que aquest any es farà el 6 de maig, amb la gent del CEM i de l'Ajuntament, que és la recollida de brutícia de les platges de Sitges, que l'any passat va ser un èxit, van acudir més de 250 persones i es van recollir 221 quilos de residus, i aquest any, per suposat, el festival estarà recolzant i ajudant a que acudeixi el màxim de gent possible. I, com no, gràcies a la nova licitació, estem treballant en aconseguir el celler Biosfer. Pensem que on estem, l'espai centenari, el jardí, té que tindre un cuidado, té que tindre per part de la gent, per part de la producció i per part del festival, i estem treballant en aconseguir cada any tot el festival tingui aquest segell i cada dia ser més sostenibles. Per últim, volia agrair a la Caixa, realment estem molt contents de que hagi una empresa com la Caixa estigui amb nosaltres com a partner estratègic, que hagin entès el projecte i que vulguin caminar amb nosaltres de la mà en els pròxims anys. Moltes gràcies, Maria, moltes gràcies, Òscar, equip, per estar-hi amb nosaltres. Us agraïm molt, de veritat. Després, moltes gràcies a la gent que continua treballant des de fa molts anys amb nosaltres i que està darrere, com la gent de Torres, Eva, Paula. Doneu la meva agraïment i gratitud a la família Torres. Són gent que des del primer moment va confiar en el festival i estem molt contents que continueu i que continuem molts anys junts. La gent de Yamaha, després Living Sitges, que han entrat aquest any, Nacex, els hotels, per suposat, és un gran partners, una gran col·laboració. Sense ells també seria molt més complicat tot, i en aquest cas volem agrair de veritat a l'Hotel Mi Terramar, amb l'equip, al Dolce, al Sunway i al Gremi d'Hostaleria per el recolzament que teniu cada any de nosaltres. Esperem que això vagi a més i poder aconseguir amb aquest cartell que tenim cada any aportar que vingui més gent a Sitges, que en vez de ser aquest any el 90%, puguem arribar al 100% gràcies a aquests artistes que tenim, que vingui més gent encara i que Sitges encara aquest any estigui molt més ple que mai. I després volem també recolzar i donar ajuda a la gent que no necessita, també amb el tema de nostre amic Jordi Cerezuela, la Fundació Ave Maria, bon amic ja des de fa un temps, i que volem aconseguir treballar en pròxims anys i que anem a poc a poc fent més coses junts. L'any passat ja vam començar, vam fer una sèrie d'actes, la veritat que molt entranyables, i aquest any espero que puguem seguir treballant. I per últim, dir que per tots els que estem treballant en aquest projecte, el Terramar ens dona la vida. I volem continuar donant aquesta vida, i que la vida és a Sitges. La vida que per nosaltres estar en una vila com a Sitges és un somni, també està a poc a poc sent una realitat, i volem continuar sent aquesta vida que volem tots. Moltes gràcies i us esperem a Terramar. Aquest cartell que se celebrarà a Sitges i de la que Sitges d'alguna manera n'és l'anfitriona, així que si us plau demano la presència dalt de l'escenari de l'alcaldessa de Sitges, Aurora Carbonell. Moltes gràcies, bon dia a tots i a totes.
Molt contenta avui d'estar aquí. Avui és el Dia Internacional de la Dona Treballadora, com bé sabeu, i tenim un dia molt ple d'activitats, però també m'enorgulleix i em posa contenta, diguem, de poder avui fer aquesta presentació. Primer de tot, voldria agrair a la direcció del festival, al Ferran i al Joan Ramon, per la vostra feinada, per arribar avui aquí, com ara deia la Carola, que no és gens fàcil arribar aquí. Per una part, com ells deien, ara han aconseguit aquesta licitació, que per tant els hi permet tenir una visió amb més llarg termini, i això també ens és bo per tots i per totes, evidentment, perquè serà bo pel festival, no? Poder tenir aquesta visió amb més anys, amb més temps per treballar i per tant anar millorant dia a dia, que és el que al final volem tots i totes. Jo diria que el Festival de Terramar és una aposta guanyadora per tothom. S'ha dit abans que l'impacte econòmic del festival, segons els estudis que han fet, era aproximadament d'uns 7 milions d'euros. Això vol dir que aquest impacte, evidentment, repercuteix directament, no?, a l'activitat econòmica del poble. Per tant, hotels, restaurants, comerços, tota aquesta activitat econòmica durant aquests dies que es veu tan reflectida gràcies al festival. Per tant, aquí, evidentment, està claríssim, no?, l'impacte econòmic i, per tant, el benefici que hi ha que tinguem aquest festival a Sitges. Però també és el que dic, és una activitat guanyadora perquè també és una aposta cultural pel municipi, per la gent d'aquí, pels sitgetans i les sitgetanes, que tenim la gran oportunitat que durant uns dies aquí vinguin artistes, com s'ha dit, de tot arreu, que parlen idiomes diferents, amb disciplines artístiques, amb gustos molt diferents, però per tant és una oportunitat cultural també per tots els sitgetans i les sitgetanes, que tenim la sort que aquests dies aquí tenim grans artistes que venen a casa nostra. Però a més també és una aposta guanyadora, no només pel sector econòmic, pels sitgetans i les sitgetanes, sinó també pel turisme de Sitges com a destinació turística. Nosaltres també podem oferir a tots aquells visitants, aquells turistes que venen a veure'ns a l'estiu, que puguin tenir una proposta més dins de tot el que donem, tot el que dona Sitges com a destinació turística. És una aposta molt bona també per atraure més turisme i més gent durant aquestes dates d'estiu, que són claus, no?, pel sector turístic. Per tant, com dic, és una aposta guanyadora claríssima que ens beneficia al final a tots i a totes. I evidentment, a qui més ha de beneficiar, com no pot ser d'una altra manera, és a la cultura, no? Música en directe, que no sempre es té l'oportunitat de tenir, gaudir d'aquestes grans figures, tenir-les aquí a casa nostra. I a més, amb aquesta aposta que abans també s'ha comentat, que és els imprescindibles, que és el talent local. Tenim les dues vessants, no?, els grans artistes que venen, però a més promocionar el talent local i que tot això es pugui fer en un indret tan emblemàtic com és Terramar, que són uns jardins centenaris i és un orgull també per Sitges. Gràcies, alcaldessa. Del 28 de juliol al 9 d'agost, recordin. I ja per acabar, com que això és la presentació, és un acte de presentació d'un festival musical, doncs el que farem serà posar música aquí dalt de l'escenari. Ho farem, ja els he anunciat abans, que avui hi és aquí present l'artista que obrirà aquest festival el proper 28 de juliol. És una de les veus femenines del moment i és un plaer per mi presentar-vos Su. Moltes gràcies. I ja per tancar cantaré, jo crec que la cançó que potser us sona més, es diu Tant de bo, i fa així. Tant de bo que m'esperis a Escorial, que tens tot el dia per mi. Tant de bo que tu fossis com jo i veiessis la vida més dolça i menys podrida. Tant de bo que jo fos més com tu i coneguis la vida de prop, perquè portes anys escrivint-li cançons. Pa-pa-ra-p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 a-pa
Gràcies, Su. A vosaltres. Un plaer tenir-te aquí.